Estem aquí a la Girona MTB Challenge, organitzada per Classmark, i ha sigut una edició molt guapa. Són 100 quilòmetres amb 2.500 de desnivell positiu, pujades força dures i bastant tècniques i corriols preciosos amb un entorn immillorable. Clar, és una zona molta muntanya, molt tranquil·la, ple de pistes, corriols, trialeres, i a part ja de sempre és una província amb molta tradició ciclista, i el fet també que hi hagi moltes competicions fa que sigui molt fàcil, que la gent puguin fer coses tots els caps de setmana, i jo per això crec que segurament deu ser la província de Catalunya que té més boom del ciclisme en general. Al ser una carrera de llarga distància, són 5 quilòmetres, són bastantes hores sobre la bici, i això fa que el companyerisme entre els companys i entre els corredors s'incrementi molt, i tothom vulgui ajudar, tothom estigui disposat a compartir aigua, ajudar mecànicament, a les pujades, a les baixades. És com una comunitat que tothom ens volem ajudar i tothom volem passar-nos-ho bé i arribar al final i gaudir d'aquesta carrera. Ja de sortida m'he trobat bé i he començat a tibar, i sobre el quilòmetre 40 o així ja m'he quedat sol, i com m'he anat trobat bé, he anat tirant, he mirat amb un parell de llocs i veia que tenia forat, i he anat dosificant, mirar de no caure perquè era fàcil anar-se a terra, pistes amb molta pedra i tal. En general la cursa molt ben marcada, els habitants de puta mare, felicitar l'organització, un 10. Hem sortit i al principi s'ha anat molt ràpid, els 140 primers quilòmetres. Després la gent ha anat catxant, ha anat trobant posicions més endavant, i des del quilòmetre 40 i pico hem rodat jo i ell amb en Salamero, i aquí al final sempre jugant-ho tot a l'últim, al final de tot.